Bon dia, sóc Nikola Tesla. Vaig néixer el 10 de juliol del 1856, a l'imperi austríac. Vaig ser un físic matemàtic inventor i enginyer elèctric serbo-estadounidense. I sóc conegut per invents, corrent altern, motor asincron, camp magnètic rotatiu, ràdio i tecnologia sense fil. Vaig guanyar els premis Grand Cross of the Order of the White Eagle, Edison Medal, Elliot Creason Medal i John Scott. Em vaig educar a Graf, on vaig estudiar enginyeria elèctrica. I l'any 1881 em vaig traslladar a Budapest per treballar en una companyia de telègrafs nord-americana. L'any següent em vaig mudar a París per treballar en una de les companyies d'Edison, on vaig realitzar la meva major aportació. La teoria del corrent altern en electricitat, la qual cosa li vaig permetre idear el primer motor d'inducció el 1882. Tot i que no tenia els diners ni la fama com a rerefons de les meves troballes, aquella me va arribar després de registrar-me entre 700 i 800 patents amb el meu nom, entre les quals hi havia la ràdio. Així doncs, finalment vaig ser reconegut com un dels més prolífics inventors del segle XIX i XX. De tal manera que el 1915 el meu esforç es va veure recompensat amb el Premi Nobel de Física, encara que el vaig haver de compartir amb Edison.